molts anys que no nevava i aquest any... Dins del taller d'escriptura del Casal de la Gent Gran de Cardedeu, cada mes es fa la presentació d'un llibre amb la presència de l'autor. Aquest maig ha tocat el torn a l'autor Ramon Soler i a la seva tercera novel·la, Peguera i l'home de gel. El llibre és la continuació d'una anterior novel·la basada en el poble real però abandonat, Peguera, i les històries que van passar-hi i que s'han mantingut gràcies a la tradició oral. Peguera és un poble disseminat, avui buit, no hi viu absolutament ningú, i com bon dia em va arribar la notícia de que hi havia hagut una història d'amor. A partir d'aquí va ser quan vaig començar a furgar i amb aquesta furga que vaig anar a fer d'aquesta recerca, per dir-ho d'una forma, em vaig adonar que era una història d'amor d'una noia del poble que s'havia enamorat del fill de l'amo i el fill de l'amo s'havia enamorat de la noia, però que hi havia un inconvenient. L'estatus social no es podien barrejar. El primer llibre anava des del 1915 fins al 1929, el segon va del 29 al 1937 i el tercer, que és el que estic escrivint, va del 37 al 45. Diguéssim, són 30 anys d'una família que va desaparèixer. Va desaparèixer de la comarca del Berguedà. La família va continuar però va marxar a altres terres. La següent presentació serà el 18 de juny amb el llibre Amàlia i els esperits, de Patricia Gavacho.